Aviam, senyors, tot això de que el Banc Sabadell se'n va cap a Alicant, la Caixa cap a les Illes Balears i tal, primer, és part del màrqueting aquest de la por, tot això només són promeses, però a part té tota la lògica del món. Vull dir, si Catalunya s'independitza, vol dir que, òbviament, no tindria cap sentit que el domicili fiscal per l'estat espanyol del Banc Sabadell estigués a Catalunya, vull dir, ha d'estar dins del territori espanyol, i, òbviament, hi haurà unes oficines centrals mundials i un domicili fiscal per les operacions a Catalunya. Igual que el Banc Sabadell o la Caixa, si estan treballant a Argentina, allà també hi ha un domicili fiscal, hi ha unes oficines, hi ha un director general, hi ha seguretat, etc. i tal. El que heu de pensar és que d'aquí a Catalunya a la resta de l'Estat, o sigui, totes les empreses grans que operen aquí a Catalunya, que són empreses regulades, que paguen impostos, que fan de lobby de pressió al Parlament perquè passin lleis a favor seu, continuaran aquí. Simplement obriran un domicili fiscal a Espanya per les operacions que fan a Espanya. Però és que a la inversa això també passarà i òbviament tenim molt més a guanyar, perquè avui en dia tot el que és indústria regulada, tabaco, alcohol, gas, electre, telèfon, números de loteria de la ONCE, el que tu vulguis, tot el que en la seva factura té impostos, el 99%, per dir-ho d'alguna manera, estan a Madrid. I liquiden allà els seus impostos, tenen allà el seu director general, el seu departament de màrqueting, la seva seguretat, etc. i tal. Totes aquestes empreses, com que Catalunya serà un estat del tamany de Suïssa o d'Holanda o de molts països nòrdics, hauran de tenir un domicili fiscal aquí per poder fer de lobby de pressió al Parlament d'aquí, perquè el Parlament tindrà la potestat, el poder per passar lleis, etc. i tal, amb la qual vol dir centenars de metres quadrats d'oficina, no centenars, milers de metres quadrats d'oficina, milers d'oportunitats de ser director general d'aquestes empreses aquí, departaments de màrqueting, d'atenció al client bilingüe, segurates, xòfers, negoci per restaurants, etc. És a dir, que qui té més a guanyar amb aquesta independència és Catalunya, perquè les empreses grans, com la banca i tal i tot això, que han de tenir un domicili fiscal en aquells països on operen, òbviament, les que tenen aquí a Catalunya la mantindran. Simplement obriran una a l'estat espanyol pel negoci que facin allà. I a part, la que tenen aquí, el Banc Sabadell i la Caixa, serà la mundial. I a sobre vindran moltíssimes empreses a tenir aquí el seu domicili fiscal, moltíssimes, milers d'empreses, perquè ho han de fer, perquè no tenen més remei que fer-ho, i perquè el mercat català és un mercat de 7 milions i mig d'habitants, tan gran com el de Portugal, amb poder adquisitiu, etc. i tal. Vull dir que no patiu, no patiu!